Per a què serveix la microencapsulació? La microencapsulació és un procés que permet empaquetar materials sòlids, líquids o gasos a escala microscòpica, amb l'objectiu de conservar-ne les propietats i de controlar el moment i el lloc en què s'alliberen perquè siguin més efectius. Es poden encapsular els principis actius d'un medicament, les substàncies bioactives dels aliments o l'aroma d'un perfum. Les microcàpsules estan formades per una membrana fabricada amb un lípid o un polímer que canvia d'estat quan es produeixen unes determinades condicions. En el cas dels fàrmacs, per exemple, la microencapsulació en permet emmascarar l'aroma desagradable, que el medicament s'alliberi al lloc i en el moment que volem que ho faci, o protegir-lo de condicions ambientals adverses com el pH, l'oxigen o la temperatura, que en limiten l'efectivitat. La microencapsulació també és una tècnica molt demanada per la indústria alimentària perquè permet conservar les propietats dels aliments, protegir-los de la reacció d'altres compostos o frenar-ne l'oxidació.